S'ha acabat la calma. Ha tornat l'escola, les presses, l'estrès, la recollida de nens a l'escola, classe d'anglès o música, les cues a la carretera, les empentes al tren, dinar en 20 minuts... Però als nostres socis no els afecta. Si ets soci del club, se't notarà. Fes-te'n ara i et regalem la matrícula. Club Natació Sabadell. Volem més socis com tu.